i el tall. I després, la 7a edició del Tirant de Roc amb els Moonlocks i els Pets, en directe. Des de la plaça de Bous de València, homenatge a Enric Valor i Tirant de Roc. Aquesta nit, al Canal 33. Aquest 25 d'abril a l'homenatge a Enric Valor que se celebra en aquesta plaça de Bous on ens trobem en aquests moments i que està visquent aquest ambient que poden veure al meu darrere i també sentir els crits del nombrós públic que avui en nombre d'uns 8.000 aproximadament s'aplega en aquesta plaça de Braus. Hem d'explicar que aquest vespre en l'homenatge a Enric Valor, que ha estat és lingüista, escriptor, gramàtic valencià, que ha estat una figura clau en el procés de recuperació de la llengua i la cultura catalana al País Valencià. Podrem veure al llarg de tota aquesta celebració, aquest vespre a la plaça de Braus, diferents artistes que pujaran dalt de l'escenari, artistes com Lluís Llach, Maria del Mar Bonet, el grup valencià de folk El Tall, i també altres com els xirimiters de Castelló de la Ribera amb la Moixaranga. I més tard, en el que ja serà la 7a edició del Tirant de Roc, hi haurà dues actuacions centrals. D'una banda, el grup valencià, els Moonlocks, que són d'Alboraia, i també el grup català, els Pets, en un concert que s'ha considerat molt especial perquè, si bé aquest any els Pets no faran una gira com en altres ocasions i sí diferents concerts, aquest vespre els Pets faran el primer i el més gran dels concerts que faran al llarg de l'any. Però podem anar explicant què és el que anirà passant al llarg d'aquesta nit. Per exemple, el primer que serà a dalt de l'escenari serà el grup El Tall. El grup El Tall, per homenatjar, en aquest cas, a Enric Valor, ha preparat diferents cançons de les més representatives del seu repertori, com són la danseta, el romanç del cec, lladres, també el cant dels maulets, el toc de marxa, cançó de la llum, també algun dels temes que inclouen en el seu últim LP, Posa vi, i dues cançons que recorda molt bé tota l'audiència, com són Xavier el Coixo i Tio Canya. Aquest és l'ambient que poden notar que hi ha aquest 25 d'abril en aquest acte d'homenatge a Enric Valor a la plaça de Bous de València. Al llarg de la nit, dèiem també, podrem escoltar a Lluís Llach, a Maria del Mar Bonet, i en el que serà la segona edició ja del Tirant de Roc serà més cap al tard, cap a la nit, seran dos grups, els Moonlocks i, en aquest cas, els Pets. També hi haurà diversos parlaments al llarg d'aquest concert homenatge, parlaments com, per exemple, de representants del grup que ha organitzat aquest acte homenatge a Enric Valor, com és Acció Cultural del País Valencià i el Bloc de Progrés Jaume I. En aquests moments ha arribat ja el moment de començar l'homenatge a Enric Valor. Una vegada més a la plaça de Bous de València, en una nova commemoració del 25 d'abril. És Toni Pastor, el presentador de l'acte, que aquest vespre conduirà la primera part de l'homenatge. I per tant, des del País Valencià enviem una salutació a les Illes Balears. També a Catalunya. I, evidentment, a tots els valencians que també ens veuen des de les seues cases. Ja fa anys que molts de nosaltres ens trobem ací, tal dia com avui. Si recordeu, el 1996 homenatjàrem amb la presència de molts dels seus amics el cantautor alcoià Ovidi Montllor.
També l'any passat dedicarem la cantata de Carles Santos a Joan Fuster. I enguany hem volgut dedicar aquesta ocasió molt especialment a la figura, l'obra i la persona d'Enric Valor. Enric Valor, escriptor, gramàtic i periodista, una de les persones que al llarg del segle XX més ha fet per la recuperació de la nostra llengua i la nostra consciència nacional. Enric Valor, fill de Castalla, a la comarca de l'Alcoià, a qui volem retre el nostre tribut d'admiració i agraïment i a qui glossaran després altres participants en aquest homenatge. D'altra banda, també volem agrair l'adhesió rebuda per tantes organitzacions, partits polítics, sindicats, col·lectius, escoles i instituts, etc., de tot el nostre país, des d'Andorra a Perpinyà, des de Girona a Sant Joan d'Alacant, des de Maó a l'Alguer. I molt especialment a l'Institut d'Estudis Catalans, representat avui ací amb la persona del doctor Badia i Margarit. I bé, per començar tenim amb nosaltres un grup emblemàtic, un grup que fa 23 anys que ens fa ballar i ens fa pensar i que sabem que continuaran fent-ho durant almenys 23 anys més. Amb tots vostès, al tall!
Va ser a la tardor de 1705 que Altea desembarcava qui estava set com a general de l'exèrcit de Carles el d'Àustria. Entra a la marina i passeja per pobles i viles i en moltes comarques. Els nobles va distribuint armes i donant raons, convencent a tots els llauradors que l'arxiduc Carles ha promès suspendre tributs i gravaments i tot el país li va plantar cara al Borbó Felip V. Els reis i governants de tota Europa es posen a l'aguait i al plet s'aboquen que està en discussió la corona dels regnes d'Espanya i els dos aspirants. Una guerra van a provocar buscant aliances amb altres estats. Dos exèrcits preparen Felip de Borbó i Carles d'Àustria tal són els seus noms. Als pobles van renaixer les esperances d'arrancar el poder als nobles senyors i en poques setmanes el camí de València planaren maulets i aliats. Dominaren pobles i ciutats d'una punta a l'altra. El país va tornar a obrir les arques per traure al carrer les senyeres contra el botifler i l'arxiduc Carles. A la porta de Quarta clamaren i ell feu jurament d'obedir i defendre les lleis. Del dia que ara esmenteu guardeu memòria, el 25 d'abril de 1707, que trista batalla va somoure la terra d'Almansa, maulets i aliats. Els de l'Àustria va vencer d'un colp i sense defenses ocuparen comarques senceres. Mal dia va néixer i ordenar destruccions i matances, i el mal de d'Almansa amb raó diuen que a tots alcança. No es pot oblidar que en la boca del poble ha quedat després que va sometre tot el país i va tractar els homes amb gran crueltat. Pensa que era l'hora d'augmentar el poder de la seua corona i sense tardança promulgar el decret de nova planta pel qual suprimia les lleis i costums de la pràctica antiga i ens va prohibir que parlarem la llengua d'ací. Senyors i senyores, de la història us hem fet el recompte. Si voleu seguir, en els llibres està tot escrit. Companys, bon dia, gloriós dia, avui, com molts altres anys. Entre tots podem, contra lladres i contra espoliadors de la nostra terra. Anem allà. Lladres que entreu per Almansa
sou lladres de saquets, que ens poseu la cova en casa i des d'ella governeu del lladrocini, rapineu governant, sou fartons de vida llarga que mai voleu acabar. El nostre plat cada dia ens el torneu a llevar. No parleu amb elegància com si no tinguérem fam, i en la vostra elegància ens heu forçat a oblidar que si sentim buit el ventre és per manca de menjar, que si sentim buit el ventre és per manca de menjar. No s'ensenyen les escoles com van esclafar un país, perquè d'aquella sembrada continuen collint fruit. Hi ha un licor en la resina, els antics oblidararen, que fa tendre la memòria i aclareix la veritat. Lladres que entreu per almançar, no sou lladres de saquet, ens poseu la cova en casa i des d'ella governeu. Ens poseu la cova en casa i des d'ella governeu. Enceta, Els romans del cec i Lladres han estat les tres primeres cançons que el grup de folk El Tall han dedicat a Enric Valor, aquest home de 87 anys, escriptor, rondallista, gramàtic, lexicògraf, que és Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, Premi de les Lletres Valencianes, té la Creu de Sant Jordi i també doctor honoris causa per la Universitat de València. Els altres, esta cançó va pels altres, aquella era pels lladres, i esta va pels maulets. Ara, la cançó dedicada a una de les figures més reivindicades històricament al País Valencià, els maulets. Va també la cançó, sobretot, per als pares dels maulets joves que estan avui. I alguns d'ells s'han sentat en la butaca fa alguns anys i ja no ixen al carrer. Us proposa que s'alcem tota la plaça drets per convocar aquells que s'han assentat en la butaca. Entre tots podem i ells fan falta també. Vinga allà. Que la festa bull, feu dolços de nata i coques de brull, poliment de fustes i emblanquineu murs, perquè Carles d'Àustria ha jurat els furs. Enrameu de Murta, places i carrers, abastiu de piulers, xavals i xiquets, aclariu la gola, viva
cançó, els peixos a l'aigua i els amos al clot. I si no la para el nostre senyor, tallarem la cua a Felip de Borbó. I si l'hora que gira el mal dels maulets, tindrem d'altres dies que podem ver. Quan més corruptes lliguen, més perill tindran. Passeu de la bota i seguiu tocant.
La plaça de Bous de València està visquent un dels 25 d'abril, un dels actes commemoratius del 25 d'abril més multitudinaris i festius dels últims temps. Són milers de persones, ens deien al voltant d'unes 10.000 persones, les que s'apleguen aquest vespre a la plaça de Bous en aquest homenatge a Enric Valor, un home que aquest any farà 87 anys, va néixer a la comarca del Coi el 1911, al poble de Castalla, i avui s'homenatja el que ha estat la seva obra i l'impacte que ha tingut impulsant la llengua i la cultura catalana al País Valencià. Corre a la bota, 8, 9, 10, corre a la bota i veure tots.
país, mos l'acabarem, mos l'acabarem. Que borratxera, tota la culpa la tavernera. No li facis mal, tira-li, tira-li la clau, no li facis mal, tira-li la clau, tira-li, tira-li la clau, tira-li, no li facis mal, tira-li, tira-li la clau, no li facis mal, tira-li la clau, tira-li. Xica! Tira-li la clau, tira-li, no li facis mal, tira-li, tira-li la clau, no li facis mal, tira-li la clau, tira-li, tira-li la clau, tira-li, no li facis mal, tira-li, tira-li la clau, no li facis mal, tira-li la clau, tira-li. 8, 9, 10, corre la bota, 8, 9, 10, corre la bota i veure tots. 8, 9, 10, corre la bota, 8, 9, 10, corre la bota i veure tots. Tots l'havem begut i no s'ha fet mal. Tots l'havem begut i no s'ha fet mal. És dia Sant Pasqual, que no mos faça mal. Ai, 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 Sant Pasqual, que no mos faça mal. 8, 9, 10, corre la bota, 8, 9, 10, corre la bota i veurem tots. 8, 9, 10, corre la bota, 8, 9, 10, corre la bota i veurem tots. 8, 9, 10, corre la bota, 8, 9, 10, corre la bota i veurem tots. 8, 9, 10, corre la bota, 8, 9, 10, corre la bota i veurem tots. El grup de folk, el Tall, ha aconseguit engrescar i de valent el públic assistent avui a la plaça de Bous de València a l'homenatge que Acció Cultural del País Valencià ret aquest 25 d'abril a Enric Valor, rondallista, escriptor, gramàtic, lexicògraf, narrador. Aquesta és una de les intervencions importants de la nit, la del grup El Tall. Després seguiran d'altres intervencions com la de Lluís Llach i Maria del Mar Bonet. Ara, per acabar la participació del Tall, escoltarem Xavier el Coixo i Tio Canya. Perquè anem a fer una marxa mora elegant i com cal. Xavier el Coixo. Que ya te descaire, que ya te descaire, que ya te descaire. Esta cançó, esta tocata, no pot estar dedicada a una altra persona, sinó al protagonista d'avui, que és de terra de moros i cristians, el nostre amic Enric Valor, el nostre mestre.
Amigues i amics, la tarda i la nit és llarga i encara tenim que passar a muntó coses així. Però nosaltres no se'n volem anar sense cantar una cançó que tenim el desig, un gran desig, de deixar de cantar-la pel fet de que la cançó és que ha passat de moda i comenta coses antigues que ocorrien i que, gràcies a Déu, ja no ocorreixen. Com que, desgraciadament, això no és així encara, i la cançó encara ens conta coses que estem patint d'una manera o altra, continuarem cantant la cançó fins al dia que això deixi d'ocorrir. Sisplau, cantem també. En la Pobla n'hi ha un vell, en la Pobla n'hi ha un vell, que li diuen tio Canya, porta gorra i brusa negra, porta gorra i brusa negra, i una faixa morellada. 3 voltes només va anar el tio Canya a València, primer quan va entrar en Tinder i en casar-se amb sa femella, la tercera va jurar de no tornar a xafar-la, hi ha un home que ve del poble, ningú fa baixar la cara. 100 vegades va fer cua, 100 vegades va fer cua, em presenten els papers, però no saben expressar-se, però no saben expressar-se en llengua de foraster. Aguantar totes les burles, les paraules agrejades, i a la Pobla va tornar. Tio Canya, no tens les claus de ta casa, posa-li un forrellat nou, ho hem parat una teulada. Tio Canya, no tens les claus de ta casa, posa-li un forrellat nou, ho hem parat una teulada. Tio Canya, tinga un fill, tio Canya, tinga un fill, que li diuen tio Canya, porta gorra i brusa negra, porta gorra i brusa negra, i una faixa morellada. De record del tio Canya, quan varen portar-lo a escola, 7 anys la cara ben neta, ulls oberts, camisa nova, però molt més va obrir els ulls el xiquet del tio Canya quan va sentir aquell mestre parlant de manera estranya. Cada dia que passava, anava encollint els muscles per fora que el senyor mestre, que el senyor mestre li fera alguna pregunta. Aguantar castigs i renyes sense gosar d'obrir la boca, i l'escola va odiar. Tio Canya, no tens les claus de ta casa, posa-li un forrellat nou, ho hem parat una teulada. Tio Canya, no tens les claus de ta casa, posa-li un forrellat nou, ho hem parat una teulada. Cròniques del carrer diuen, cròniques del carrer diuen, uns nets que té el tio Canya, que són metges a València, que són metges a València, professors i gent letrada. Quan estiu venen al poble, visiten el tio Canya,
i el poble del cel s'escolta parlant llengua castellana. Però cròniques més noves expliquen que el tio Canya ja compta amb els nens molt joves i alegren la seua cara. Mai parlem en castellà, mai parlem en castellà, com han de presents els pares, si no com la gent del poble, si no com la gent del poble, la llengua del tio Canya. Revisca la tio Canya, amb callato si et fa falta, que a València has de tornar. Tio Canya, no penses als de casa, posa l'inforrellat nou, perquè avui tens temps encara. Tio Canya, no tens les claus de ta casa, posa-li un forrellat nou, perquè avui tens temps encara. Fins aquí l'actuació del grup de Folk al Tall i entrarem ja en el que serà la segona de les intervencions importants d'aquesta nit en l'homenatge a Enric Valor. En principi començarem amb uns parlaments. Parlarà per part del bloc de Progrés Jaume I, Eliseu Climent. Després, la segona intervenció anirà a càrrec del rector de la Universitat Autònoma de Barcelona, Carles Solà. Després d'aquests dos parlaments, homenatjant la figura, com dèiem, d'Enric Valor, Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, Premi de les Lletres Valencianes, també Creu de Sant Jordi i doctor honoris causa per la Universitat de València, una de les persones, una de les figures que ha estat més representatives a l'hora de defensar la llengua i la cultura catalana aquí al País Valencià. Hi haurà altres actuacions, com els avançàvem en començar aquest concert. Actuacions com la de Maria del Mar Bonet, que interpretarà diferents temes que ja ha preparat del seu repertori, com pot ser la cançó de les princeses africanes, les illes, l'amor d'Anna Margalida, l'amor de les Tres Taronges. Totes aquestes cançons aquest vespre van dedicades a Enric Valor. Més endavant serà el torn de Lluís Llach, que també ha preparat avui un repertori especial per aquest homenatge. Com poden veure, aquest és un dels 25 d'abril més clamorosos que s'han celebrat els últims anys a la plaça de Bous de València. En aquests moments ja és el torn de continuar el concert homenatge a Enric Valor. Toni Pastor torna a l'escenari per presentar, com els dèiem, els parlaments d'aquest vespre. Bé, gràcies al Tall per molts anys. Per a continuar en l'homenatge a Enric Valor, us dirà unes paraules en representació del bloc de Progrés Jaume I, el senyor Eliseu Climent. Bona nit, amigues i amics. En nom del bloc de Progrés Jaume I, vull donar les gràcies a tots els que heu vingut a la plaça de Bous de València.
i a tots els que gràcies a la nostra TV3 esteu seguint aquest acte des de Perpinyà, Alacant, des de Lleida, Mallorca, des de Barcelona, Andorra o l'Alguer. Avui ens apleguem de nou per commemorar la batalla del Mansa, per recordar la desfeta d'aquell 25 d'abril de 1707 que obria les portes del País Valencià a l'exèrcit borbònic, el mateix exèrcit borbònic que l'11 de setembre de 1714 assaltava Barcelona i posava fi definitivament a la nostra sobirania. Estem ací per a reivindicar una vegada més les llibertats nacionals que en foren arrabassades al Mansa. I ho fem retent homenatge a una persona que simbolitza l'esforç de tantes generacions que des de sempre han treballat pel progrés, per la llengua i la cultura i la dignitat del nostre poble. Un intel·lectual que mai, ni sota la dictadura franquista, ni en els temps actuals de fàcils renúncies, ha abdicat dels seus ideals i la seva lluita. I és per això que en recuperar les llibertats democràtiques, les nostres institucions li van atorgar, des del Premi de les Lletres Valencianes al Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, des de la Creu de Sant Jordi als doctorats honoris causa per les nostres universitats. I és precisament per la fidelitat a la seva terra que les actuals autoritats valencianes intenten vetar-lo, perseguir-lo, marginar-lo i oblidar-lo. L'home que per la seva passió per la llengua, la literatura i pel seu compromís cívic ens ha ensenyat també que només tenim futur si catalans, valencians i balears anem tots junts. Estic parlant-vos, amigues i amics, del nostre estimat mestre, amic, escriptor i patriota Enric Valor. Perquè si volem seguir el seu exemple i volem tenir un dia les claus de la nostra pròpia casa, hem d'aprendre les lliçons de la història. Per això, no podem oblidar que l'època de la nostra plenitud nacional va coincidir amb la cohesió cultural, econòmica i política dels països catalans. Per contra, els moments de decadència i castellanització anaren sempre units a l'afebliment dels lligams entre els nostres territoris i a la nostra relegació, vergonyant com a províncies aïllades i perifèriques de l'imperi hispànic. La història més recent confirma també aquesta constant. La major part dels avanços democràtics s'han aconseguit des de la transició no s'entendrien sense la incidència fonamental d'un nacionalisme progressista que aposta per la vertebració d'un espai cultural, cívic i polític que abasta sense complexos els límits sencers del nostre territori, de Salses a Guardamar i de Fraga a Maó. Alguns amics i amigues voldrien fer de les fronteres autonòmiques uns murs insalvables.
uns murs insalvables que acabarien per recloure'ns en un regionalisme estèril i al capdavall ens conduirien al nostre suïcidi com a poble. El Principat de Catalunya, amigues i amics, ha de ser avui, per raons polítiques òbvies, i en té la responsabilitat històrica de ser el motor principal d'articulació de les relacions amb valencians i balears, tal i com ja ho va ser fa molt de temps, en el segle XV, el Regne de València. Ara més que mai, el Principat de Catalunya ha de tenir un paper actiu en un moment en què el País Valencià, amb profunds dèficits democràtics, està sotmès a la pressió de les forces més antivalencianes. Reconstruir la connexió amb Catalunya i les Illes Balears ens resulta una necessitat vital per a tots. L'ofensiva conservadora, la retallada de les llibertats democràtiques i nacionals està sent en els darrers temps cada dia més alarmant des de la cultura a l'educació, des dels mitjans de comunicació a les universitats. El futur que ells ens tenen reservat als valencians ja és present entre nosaltres. La pràctica de la Inquisició laica, la censura informativa, la degradació cada dia major de Canal 9, amb programes de tan alta qualitat com Tómbola o Calla vostè, parle vostè, amb Tómbola i Calle vostè, parle vostè, i per acabar-ho d'arrodonir, amigues i amics, l'aparició en escena, finalment, del nostre ambaixador mundial resident a Miami, Julio Iglesias. Per això, si no volem que aquest present es perpetue, posant seriosament en perill l'existència del nostre poble, hem de superar des d'ara el desànim i la desmoralització. Hem de crear les condicions perquè tant la societat civil com els moviments polítics que ens considerem hereus de les idees de progrés i de país deixem de banda sectarismes, recels i incomprensions i siguem capaços de construir decididament alternatives que conduïsquen el nostre poble cap a cotes més altes de llibertat. Per això, ja per acabar, des del Bloc de Progrés Jaume I volem convidar el nostre poble a un repte històric. Falten, amics i amigues, 9 anys per al 2007. L'any 2007 es compliran 300 anys de la batalla d'Almansa, però també 300 de resistència dels nostres països al seu aniquilament. Cadascú de nosaltres hauríem de posar-nos a treballar des d'ara amb el mateix entusiasme i passió com ho fa Enric Valor. I si ho fem així, ens queden només 9 anys per deixar de ser un poble subaltern. Ens queden només 9 anys per a començar a ser un poble lliure. Ens queden només 9 anys per aconseguir definitivament la nostra sobirania. Aquella sobirania que un dia com avui, fa 291 anys, van perdre. Primer els valencians el 1707, després els catalans el 1714 i per últim els balears el 1715. I això, la nostra sobirania, amigues i amics, és possible. És possible, o serà si ho volem tots. Tots i des d'ara. Perquè, com diu el nostre lema, entre tots podem. Moltes gràcies i endavant!
I ara, en nom... Aquest ha estat el primer dels parlaments d'aquesta nit, el de Liceu Climent, en representació del Bloc de Progrés, Jaume I, organitzador de l'acte. Ara és Carles Solà, el rector de la Universitat Autònoma de Barcelona, qui, com diu el presentador de l'acte, intervendrà tot seguit per homenatjar, com es fa aquest vespre a la plaça de Bous de València, aquest 25 d'abril, a Enric Valor. Enric Valor, aquí els que el coneixen i el tracten el defineixen com un personatge entrellable i d'aquella mena de persones, d'aquella mena d'homes que tothom pensava que ja no en quedaven. Bona nit. Tot recordant Fuster. Valencianes i valencians de Prades, de Salses a Guardamar, de Fraga a Maó i l'Alguer. Amigues, amics, Enric Valor. Ens hem aplegat ací tanta gent i encara més que ens acompanyen des de lluny per a l'hora que recordem la pèrdua de les llibertats nacionals del País Valencià i reivindiquem la seva recuperació plena, retre homenatge a una persona entranyable, volguda, una persona cabdal de la cultura valenciana. Enric Valor, Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. És doctor honoris causa per diverses universitats dels països catalans, que l'han volgut concedir la màxima distinció acadèmica per la seva tasca sistemàtica, incansable, de recerca lingüística i de difusió de l'idioma. Però Enric Valor és també una persona que ha assumit la veu d'un poble, del nostre poble. Ho ha fet, a més, amb aportacions de gran valor literari i lingüístic, però que en una part significativa de la seva producció té un eix conductor que són els xiquets, també els majors, els grans, les rondalles que amb tanta cura, amb tant d'amor, va anar recollint i publicant. La universitat, doncs, vol sumar-se a aquest homenatge a una persona fidel amb la cultura que la universitat té l'obligació de preservar i de fomentar. Una universitat que, ho crec sincerament, està bastint elements de cohesió, com és l'Institut Joan Lluís Vives, que aplega ja 15 universitats, 400.000 universitaris de les nostres terres. Retre homenatge a Enric Valor en una data tan carregada de simbolisme com el 25 d'abril és reconèixer la coherència i la fidelitat d'un intel·lectual compromès amb la llengua del seu poble. Una coherència i una fidelitat que avui, enmig de tanta claudicació atemorida o interessada, hauria de ser un model indefugible. Enric Valor forma part d'aquella generació d'homes de lletres que l'any 1932, en un acte de responsabilitat cultural i cívica, signaven les normes de Castelló, el gran pacte lingüístic entre els valencians. Amb aquesta normativa, l'ortografia de l'Institut d'Estudis Catalans era acceptada de dalt a baix del domini lingüístic. Des d'aleshores fins ara, tota la producció literària, científica, cultural, periodística o administrativa que s'ha escrit en català al País Valencià ha seguit la normativa comuna. Quin sentit té ara voler tornar a escenificar un altre pacte lingüístic? Quina legitimitat tenen els polítics per a decidir sobre una qüestió científica? Per més boig que tinguen, qui són ells per a dictaminar sobre una realitat acceptada per totes les universitats del món? De la mateixa manera que una institució controlada pels partits no té res a dir sobre la veracitat de la teoria de la gravetat o de les lleis de la termodinàmica, tampoc no pot pronunciar-se sobre quina és la llengua que parlem els valencians, els balears i els catalans. Perquè no ens enganyem, volen dictaminar sobre tots nosaltres. I ho fan esmicolant la llengua catalana, la volen degradada en un seguit de patuessos inútils per a la vida social i cultural. La responsabilitat és de la ciència filològica,
I quan totes les universitats són unànimes, no se'ns pot demanar claudicar de la nostra posició i de plegar-nos al dictat del xantatge antidemocràtic i irracional. Ens diuen que hem de renegar de la catalanitat del valencià, perquè així aplacarem l'anticatalanisme i podrà avançar la llengua. Això és completament fals. El conflicte lingüístic real no és entre valencià i català, sinó entre català i espanyol. El secessionisme lingüístic ha estat una maniobra de distracció per a impedir el progrés de la normalització lingüística al País Valencià. I encara que renunciàssim a les normes del 32, el valencià no avançaria ni un pam, perquè els que qüestionen la unitat de la llengua són, de fet, els seus enemics més viscerals. Els valencians ja sabem el cost que ha tingut el pactisme i la claudicació durant la transició. Vam perdre llavors els nostres símbols històrics i és la mateixa ambigüitat de l'Estatut en el tema de la llengua allò que fa recorrent el conflicte. Quan no hi ha res que pactar, quan els altres es neguen a fer cap concessió a la racionalitat, cal mantenir la fermesa en els nostres plantejaments. És l'única estratègia digna i realista i no es demana cap utopia extravagant o radical. Simplement que les institucions públiques siguin respectuoses amb els criteris històrics i científics. És ara el moment que els intel·lectuals valencians i de tots els països catalans han de mantenir el compromís amb la veritat i recordar que allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. O són veritables intel·lectuals crítics o són homes de palla del poder. Enric Valor, com a home de lletres i com a ciutadà, ja ha demostrat que amb la seva trajectòria el seu caràcter insubornable. El seu exemple i el de les dones i homes de la seva generació que han viscut per salvar-nos els mots i per retornar-nos el nom de cada cosa, ens ha de servir per a continuar ferms en la defensa de la unitat del català. I en aquest terreny no hi ha res a pactar. El pacte ha de ser un gran acord per potenciar l'ús de la llengua en la societat, començant per les institucions i pels seus màxims representants. Només així podrem assegurar un futur de dignitat per a la llengua que compartim els valencians amb tots els països catalans. Deia Vicent Andrés Estellés, arriben jorns de claretat extrema, ja venen. Enric Valor, per molts anys i gràcies pel vostre exemple. Aquestes han estat les paraules del rector de la Universitat Autònoma de Barcelona, Carles Solà, per lloar la figura d'Enric Valor. Enric Valor, una persona de les quals en el seu Parlament, Carles Solà, ha destacat un fet molt recordat per tothom, com són les rondalles editades en 8 volums per Enric Valor. Unes rondalles que quan les feia Enric Valor va destacar que ell se sentia una mica com els germans Grimm, que si bé ells eren dos i un es dedicava a estudiar la llengua i l'altre el que era la literatura, Enric Valor ho ha fet tot a la vegada. Ha deixat en certa manera el que era la seva afició per la novel·la per dedicar-se a la llengua, a elaborar diverses gramàtiques, diccionaris i aquestes rondalles que ell mateix va escoltar des de molt jove a la vora del foc. Ell les va recollir i a més de voler-les narrar, va saber en certa manera utilitzar-les per poder explicar
molts elements de la llengua catalana i recuperar moltes paraules que s'havien perdut. Enric Valor defineix el valencià com un català clàssic. Després d'aquests parlaments arriba ja l'actuació, com està anunciant en aquest moment el presentador de l'acte, Maria del Mar Bonet. I a la que estimem no podia faltar avui. Maria del Mar Bonet. Bona nit. Moltes gràcies per aquesta rebuda. Estic molt content d'estar aquí amb vosaltres. Amb aquest homenatge a l'Enric Valor. Aquest homenatge... Voldria que sabéssiu que si no hagués pogut venir i sempre que no puga venir estaré aquí amb vosaltres. Quan vulgueu. Gràcies. He volgut estrenar una cançó d'una poetessa de Galícia, Rosalía de Castro. Una cançó que Tomàs Garcés va traduir al català fa molts anys. Una cançó tan emblemàtica a Galícia com la Belenguera, que es diu Negra Sombra, i avui la vull cantar aquí i estrenar aquí amb vosaltres. Quan pensava que fugies, ombra negra la meva ombra, vora un coixí de puntetes, tornes a fer-me la riota. Quan al mig del sol et mostres i ets una estrella que brilla i ets el vent entre les cordes. Si canten ets tu que cantes, si ploren ets tu que plores, i ets el riu i el seu murmuri, i ets el vespre, i ets l'aurora. Per tot et trobo per mi, tot ho ets, i el meu cor omple. Mai no m'abandonaries, ombra negra, la meva ombra. I ets el riu i el seu murmuri, i ets el vespre, i ets l'aurora. Per tot et trobo per mi, tot ho ets, i el meu cor omple. Mai no m'abandonaries, ombra negra.
Javier Mas. Feliu Gasull. Dimitri Psonis. Jordi Gaspar. Obres portes closes, fortes al meu cap. Leirim, deixes rastres amples danses al meu pit. Leirim, poses a les joves calcen el meu pas. Leirim, obres deixes poses, tu ets el meu amic. Leirim, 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 leirim,
tenia el rei, plores com l'aire, velles com un dia clar, just a trempa. Un dia a mitjanit, la mala fada, ningú no sap com passa, que entra a la cambra i transformar les princeses clares com l'aire entre serpents verinoses de mala estampa. Tota la cort va plorar un dia i altre, i el rei va prometre els ulls d'or i de plata, el qui rompria l'encís d'aquella fada i tornaria ses filles de forma humana. Tots les mirava, cap ni fava que segueix, ai, desencantades. La bruixa ho havia dit de matinada, com més allà un remei que és estimar-se. Jove s'han de venir de perdonada i besar-la sant amor damunt la cara, besar-la sant amor damunt la cara. L'Ombra Negra, Leili Mlei i la cançó de les princeses africanes han estat els tres primers temes que ha interpretat Maria del Mar Bonet, acompanyada de Javier Mas, Feliu Gasull, Dimitri Esponis i Jordi Gaspar. Tot seguit serà la Jota de Llevant la que interpretarà a dalt de l'escenari Maria del Mar i el seu equip de músics. Més endavant seran Alanà, Les Illes, L'amor de les tres taronges, Per Hipòcrates i des de Mallorca a l'Alguer. Una cançó de Mallorca que també vosaltres podeu ballar. Jota de Llevant. Barcots i cireres, bona via. Bona vianda allí, els barcots i cireres, bona vianda, els barcots i cireres, bona vianda. Perquè quan són madures omplen sa planxa, perquè quan són madures omplen sa planxa. Tura, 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 tura de l'altra, ben aviat, perquè si no t'apures seràs borrada.
surti avui i que torni als estats, que sopegant té a prop per jugar amb els teus cabells, que jo t'he de m'estar a prop per jugar amb els teus si tu tocas i jo canto, vol dir que no s'entenarà i tot el camí que faig serà per anar endavant, i tot el camí que faig serà per anar endavant. I avanci al carrer que et deixa la nit si sols, humitats i tan a prop, saliva i enteniment, i si voleu sabrà quin és el carrer de Cavallers, i si voleu sabrà quin és el carrer de Cavallers. Àngel caigut, principi del foc, magrana oberta. Àngel caigut, principi del foc, magrana oberta. Tot això ets tu per mi i jo n'estic certa. Tot això ets tu per mi i jo n'estic certa. I adéu lluna de nit, i adéu sol i de migdia, i adéu a tots els estats i qui me farà companyia. Adéu als qui ho escolten, la meva veu i per amiga. Jo he cantat en el vostre, la vostra veu és la meva. Jo he cantat en el vostre, la vostra veu és la meva. I adéu lluna de nit, i adéu sol i de migdia. En aquesta nit càlida d'aquest 25 d'abril, amb bona temperatura, unes 10.000 persones aproximadament reunides a la plaça de Bous de València segueixen amb atenció el que està sent en aquests moments el concert, la participació de Maria del Mar Bonet a l'homenatge a Enric Valor. Maria del Mar Bonet interpretarà tot seguit la cançó titulada Les Illes, que seguirà després L'amor de les tres taronges. Maria del Mar Bonet ha dit només en començar la seva intervenció que si bé no sempre pot ser a València, el que sí pot tenir clar el ciutadà de València, el que sí pot tenir clar tothom, és que ella hi és amb el cor sempre. Quan venia cap aquí, aquesta tarda, m'ha semblat veure una escena que feia molts anys que no veia.
feia molts anys que hi havia de vegades pel carrer aquest tipus d'esbatussades feixistes és així que, Ventura, se'ls ha de dir d'una vegada que tornem a veure gent que no és demòcrata pel carrer, que no ho demostra ni des del govern central ni des de certs llocs. És així que avui els hi dedico especialment a aquesta gent que remet i que no és demòcrata, que no ho és. Què volen aquesta gent? Són el replà de l'escala, la mare quan surt a obrir porta la bata posada. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? El seu fill que no és aquí, més s'ha dormit a la cambra. Què li volen al meu fill? El fill just desvetllat. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? Encara no ben despert, ja sap que parla poc i cada nit s'agitava, li venia un tremolor, també un truc que trencava. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? Ben cansat de totes les esperances del seu fill estudiant, que ben compromès n'està. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? Ara no ben despert, ja sent viva la trucada i es llença pel finestral a l'asfalt d'una volada. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? Els que truquen resten muts, vens un d'ells pot ser el que mana, que s'inclina al finestral, darrere xiscla la mare. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? De matinada han trucat, la llei una hora assenyala, ara l'estudiant és mort, és mort un truc que trencava. I què volen aquesta gent que truquen de matinada? Maria del Mar Bonet ha dedicat aquesta cançó que volen aquesta gent a totes les persones que assisteixen avui aquí, també a les persones que han participat aquesta tarda a la manifestació del 25 d'abril, al final de la qual, just al davant de la plaça de Bous de València, hi ha hagut uns incidents quan la Policia Nacional, diversos membres de la Policia Nacional, han fet una càrrega contra els manifestants, contra les persones que s'aplegaven als voltants de la plaça de Bous. Evidentment, aquests incidents, aquesta escena, han fet encrespar una mica els ànims i s'han sentit crits diversos. En certa manera han quedat en enfrontaments verbals, però també hi ha hagut corredisses. Així, Maria del Mar Bonet els ha volgut homenatjar en aquest concert en directe a la plaça de Bous de València. Jo tenia mal ben dins el cor i el metge encomanit tot el meu
seus plaers morir una mica abans. S'ha vist antic que el peix era roí, que l'oli era un verí i el vi té cap mortal. Que el dolor va guarir d'un cop, brindaran per Hipòcrates els dos, tot demanant cançons a cada cop, a Creta de l'Alguer i d'altres llocs. I el vi també brindaven els torrents que tant els seus parents, les vinyes prop del mar, el Penedès volia viure-les i a Dénia el mos també resigna de manar. Que el dolor va guarir d'un cop, brindaran per Hipòcrates els dos, tot demanant cançons a cada glop, de Creta de l'Alguer i d'altres llocs. I el vi també brindaven els ponents, cantant els seus parents, les vinyes prop del mar, el Penedès volia viure-les i a Dénia molts decrets resigna de manar. Des de Mallorca a l'Alguer, des de Mallorca a l'Alguer, els mocadors dels vaixells van saludant-se a ponent, van saludant-se a ponent, van saludant-se a ponent, van saludant-se a ponent. Les oliveres, el vent antic i boira del cel fent papaones tapades. Des de Mallorca a l'Alguer, els mocadors dels vaixells van saludant-se a ponent, van saludant-se a ponent, van saludant-se a ponent, van saludant-se a ponent. Des de Mallorca a l'Alguer, des de Mallorca a l'Alguer, la lluna diu cada nit, es mor la mà lentament, es mor la mà lentament, es mor la mà lentament, es mor la mà lentament. El sol respon als matins, el foc ha fet un desert de les muntanyes que venim. Des de Mallorca a l'Alguer, el foc n'ha fet un desert, es mor la mà lentament, es mor la mà lentament, es mor la mà lentament, es mor la mà lentament. Des de Mallorca a l'Alguer, des de l'Algut i el Boixí, des de Montgà d'aquest, des de Montgó a l'Espadrà, des de Talltendre que saps, de Porquerola a Sacau, des de Mallorca a l'Alguer, des de Nalvila a Sant Joan, des de Tamarca a Forcall, de Ciutadella i el Sal, des Polmador a Alcanar, de Torreblanca a Malgrat, des de Mallorca a l'Alguer, des de l'Algut i el Boixí, des de Montgà d'aquest, des del Montgó a
perdrà. Les illes s'hi van gronxant i avui s'agafen les mans, i avui s'agafen les mans, i avui s'agafen les mans, i avui s'agafen les mans. Està molt llarga l'alguer, els mots que canta la gent, vives paraules que entenc, que tots parlem el mateix, vives paraules que entenc, que tots parlem el mateix, des de Mallorca l'alguer, que tots parlem el mateix, des de Mallorca l'alguer. Ho hem sentit, de vegades no ho sentim, però ho hem sentit.
balanguera misteriosa com una rana d'art subtil. Buida que buida sa filosa de nostra vida treu el fil. Com una parca bé que vira teixint la per demà. La balanguera fila, fila, la balanguera filarà com una barca que vira teixint la demà. La balanguera fila, fila, la balanguera filarà, girant l'ullada cap enrere, guaita la sombra de l'avió i de la nova primavera sap on s'amaga la llavor. Sap que la soca més s'enfila com més endins pot arrelar. La balanguera fila, fila, la balanguera filarà. Sap que la soca més s'enfila com més endins pot arrelar. Tradicions d'esperances tix la senyera pels rovells, com qui fa un pla de noviances amb cavalleres d'or i argent. De la infantesa aquí s'enfila de la paiura que se'n va. La balanguera fila, fila, la balanguera filarà. De la infantesa aquí s'enfila, de la paiura aquí se'n va. Moltes gràcies. Bona nit a tots. Moltes gràcies.